Hablamos antes también de que no sabía los que tenían principales problemas, quienes tenían principales problemas son con distribuidores. También incluiríamos dentro de todos estos las televisiones para entrar en coproducción. Y tenemos la suerte de que este año hay un caso muy especial, que es el caso del documental No Redes de Xavi Artigas. Tenemos la suerte de que esté aquí en la mesa y de que esté aquí presentando la película el domingo. Como cierre del festival, domingo a las 8 de la tarde podremos ver No Redes, la primera vez que la podemos ver aquí en Barcelona en estreno. Y es precisamente abierto una puerta para todos los que queremos hacer cine. Que es que ha permitido que TV3, ha conseguido que TV3 entre en coproducción con una obra en Creative Commons. Esta puerta entreabierta, que para muchos creadores ha supuesto todo un proceso, y ese proceso y esta explicación y más informaciones sobre al respecto, tenemos la suerte que nos podamos vivirlas en primera persona. Así que, Xavi, encantados de que nos expliques. Bueno, gràcies. Moltes gràcies, Xavi. Gràcies, Luis. Jo intentaré ser breu. D'entrada, jo no estic molt acostumat a parlar en públic, així que em poso una mica nerviós. La primera vegada que vaig parlar en públic en aquestes condicions va ser l'any passat, en aquest mateix festival, així que li dono les gràcies un cop més al Luis i a tota l'organització de BCCN per donar-me tant de bombo, no? Bueno, jo, el projecte de No Res, no? Quan va començar jo no volia fer una pel·lícula en Creative Commons, o sigui, aquest no era l'objectiu. Jo volia fer una pel·lícula que parlés d'un tema determinat que em preocupava, que era la destrucció d'un barri de Barcelona. I, o sigui, jo en realitat no soc... Sí, jo no em dedico al cine des de fa molt temps, jo soc sociòleg i estic acostumat a treballar amb investigació social. Aleshores, o sigui, per mi el més important no era com es produïa... Hi ha problemes? Ah, vale, que no se'm sent. Vale. Bueno, el més important no era com es distribuïa aquest documental ni com es produïa, sinó què s'explicava. No? I per mi el que s'havia d'explicar era molt clar, era una cosa que havia de passar de forma imminent, que era la destrucció total d'un barri al qual jo li tenia molt apreci, que és la colònia Castells. Li tenia apreci doncs, perquè és un dels pocs exemples que hi havia en aquesta ciutat d'un mode de vida completament alternatiu, que és el de les casetes baixes i tot això que s'està perdent. No? Aleshores, des de la meva ignorància com a productor, que no soc o soc de forma accidental, jo em vaig dirigir a una productora amb la que havia col·laborat alguns cops, que s'havien portat molt bé amb mi, i els hi vaig plantejar de fer aquest projecte com a llargmetratge, perquè creia que hi havia moltes coses a explicar, i en un principi ells van acceptar el projecte i van preparar doncs, un pressupost i un dossier per TV3, que finalment no va entrar a la convocatòria corresponent, doncs, com pot passar en qualsevol projecte, i em van dir que ho podia provar l'any següent, que potser entràvem a la convocatòria de l'any següent, que no perdés l'esperança i tot això, però l'any següent el barri aquell ja no existiria. Aleshores, o sigui, jo tenia una mica aquesta urgència de fer aquest projecte sí o sí, i em vaig veure obligat d'alguna forma a tirar endavant sense mitjans, no? Tot i així, jo estava ja acostumat, perquè portava uns anys fent coses amb audiovisual, a la precarietat del cineasta independent, i el que tenia molt clar en aquest projecte és que volia que la gent que hi treballés cobrés el que es mereixen, la qual és una cosa bastant digna de voler. I l'altra cosa que tenia molt clara és que volia que es difongués, o sigui que aquest projecte el veiés el màxim de gent possible, perquè era un projecte precisament que jo l'estava fent per denunciar una realitat amb la que no estava d'acord, és a dir, és un projecte amb un objectiu polític ben clar. Potser tinc una idea una mica neorealista del cinema, però jo realment crec que el cinema i l'art en general ha de servir per canviar consciències i perquè la gent doncs,
reflexioni sobre temes que no estan bé i tal, no? Parlo molt baixet o no? Vale. Aleshores, a partir d'aquí, doncs, ens trobem sense mitjans, amb moltes ganes de fer un projecte que creiem important, jo i altra gent que està col·laborant amb mi, i ens comencem a plantejar alternatives a la d'una productora convencional i vam considerar que podríem aprofitar la benentesa per començar un procés de producció que ens permetés fer una obra amb distribució lliure, és a dir, amb llicències Creative Commons, no? Jo feia temps que estava vinculat a grups relacionats amb la cultura lliure i creia que era important, o sigui, ja que no passava per una productora convencional, doncs que aquest projecte tingués una distribució lliure, no? Aleshores, teníem clar que volíem que aquest projecte tingués llicències Creative Commons i vam trobar el tema del crowdfunding, que és una cosa doncs que és bastant nova en aquest país. En aquell moment només hi havia un precedent, que era el del Cosmonauta, que curiosament encara no han acabat la pel·lícula, o sigui, van començar molt abans que nosaltres, però que està molt bé perquè estan aconseguint molts diners i tal, estan allargant l'estratègia aquesta. Però, bueno, bàsicament el que vam decidir és, com que no, cap productora ens financiaria, òbviament cap distribuïdora estava disposada a apostar per nosaltres, perquè les distribuïdores, doncs, fan el seu negoci gràcies al copyright, segons entenc, no? I nosaltres no era el que volíem fer, nosaltres volíem una distribució lliure per internet i per on fos, que la gent s'ho pogués copiar, i vam recórrer això del crowdfunding. Clar, ràpidament, el tema del crowdfunding te'n dones compte que s'esgota. O sigui, nosaltres vam aconseguir, i crec que vam tenir molta sort, un total de 10.000 euros amb una campanya de crowdfunding. A partir d'aquí, clar, 10.000 euros no és suficient per una producció de documental, que ja de per si és bastant més barata que una producció de ficció, però tot i així es necessiten més recursos. I no ens va quedar més remei que recórrer, doncs, a institucions públiques que financin el cinema, que és una mica el que es fa en aquest país, no?, per financiar pel·lícules, i a canals de televisió. La primera porta on van picar va ser a l'ISIC, que ara es diu ISEC, i ens van dir que no teníem un pla de finançament seriós i que, a més, doncs, el tipus de distribució que plantejaven tampoc era seriosa, no? Irònicament, fa uns mesos l'ISEC ens va convidar com a productora a fer una presentació sobre noves formes de producció, i el primer que els vaig dir va ser: ja us val, espero que l'any que ve em financeu el pròxim projecte que us presenti, no? Em sembla que tal com estan les coses és bastant poc viable, però bueno. I bueno, no vam perdre l'esperança, ens vam presentar a l'ICA, tampoc ens van fer cas, i vam provar de presentar el projecte a TV3, sense cap tipus d'esperança. I a TV3 ens vam trobar amb la gran sorpresa de que els hi va agradar el projecte. Aleshores, la comissió de documental el va acceptar, vam començar a discutir les condicions tal qual, i de cop es van donar compte que hi havia un gran problema, que és que aquest projecte tenia una llicència Creative Commons. Si això és important remarcar-ho, perquè TV3 en cap moment va agafar el nostre projecte perquè fos una producció en Creative Commons. O sigui, per ells va ser una molèstia total el fet de que no tingués un copyright convencional, bàsicament perquè no tenien contractes preparats per preveure això, no? Aleshores, nosaltres vam plantejar fer una reunió amb ells, amb un grup d'experts en el tema, entre els quals estava Luis Román també, bàsicament perquè perdessin la por a les llicències Creative Commons, no? I va ser aleshores que els hi van preparar aquest clip que us ensenyarem. No sé si funciona. Sí, sí, s'està carregant, un segon. Dic que aquesta reunió estàvem amb... Sí, amb Alevi i... Bueno, si no el passem després. Bueno, és una... Vale, ja està. Sí? Sí. Si tenim el projector... Hi ha so per això? El so, el cable del so... Vale.
El què? No, doncs continuem perquè estan portant el cable del so. Estan portant, sí. Vale. Doncs, bueno, vam tenir aquesta reunió que va començar de forma bastant hostil, no? O sigui, la reacció una mica per part d'ells, bueno, era una reunió amb molta gent, hi havia gent del departament legal, jurídic, mercats, estaven representats molts departaments de TV3, hi havia com, no sé, com 18 persones davant nostra, i una mica, o sigui, amb bastanta hostilitat, la reacció era una mica de dir, bueno, què veniu aquí a casa nostra a canviar-nos la forma de fer les coses, de les quals estem acostumats a fer-les d'una manera, i nosaltres el primer que els hi vam dir és que no venim a canviar res, o sigui, les coses ja han canviat. Plantejar una distribució lliure per internet no és cap utopia, no és cap aposta radical, perquè ja ho està fent tothom. Ho està fent tothom de forma il·legal. Aleshores, o sigui, plantejar part de la vostra producció amb distribució lliure per internet, o sigui, a part de que és acceptar una realitat, considero jo personalment i una mica tots els que estàvem allà que és just per part d'un mitjà de comunicació públic, és a dir, que paguen en gran part els impostos dels ciutadans, doncs que hi hagi un retorn que com a mínim es pugui difondre lliurement per la xarxa, no? Després, amb les condicions que ells vulguin posar, no? En quina data això es pot començar a distribuir, això estava clar que estan disposats a negociar-ho, però clar, ells, la primera reacció i el que anaven repetint és però és que llavors això s'ho descarrega tothom i no tenim cap control sobre això. I una cosa molt, molt, molt pertinent que els va dir el Lluís va dir, mira, o sigui, quan una cosa agrada o desperta interès, la gent s'ho descarrega sí o sí. És a dir, no pel fet de que tingui llicència Creative Commons vol dir automàticament que tothom es descarregarà la pel·lícula. Perquè si no agrada a ningú, doncs es quedarà allà i punt, no? Si agrada, o sigui, si desperta un interès, tingui o no tingui llicència Creative Commons, la gent també la gent s'ho descarregarà. Ara, és la decisió vostra de decidir si això es fa legalment o il·legalment. I quan es fan les coses legalment, a part de que fomentem una cultura de no estar violant la llei constantment, que és una mica a el que ens estan acostumant, o sigui, cada cop és més normal violar la llei i amb internet tot funciona així, pots controlar, a més, què és el que la gent es descarrega i en quines condicions, en quina qualitat, etc. El que els va agradar més a TV3 jo crec que va ser el decisiu per fer que firméssim aquest contracte, va ser, irònicament, la llicència no comercial que incluïa el Creative Commons, no? És a dir, nosaltres tenim una llicència Creative Commons 3.0 que és compartir igual, és a dir, que s'ha de compartir amb la mateixa llicència, no? Amb possibilitat de modificació, és a dir, la gent pot agafar trossos de la pel·lícula, modificar-la i utilitzar-la per altres coses, però sempre ha de ser per fins no comercials, no? I curiosament la part de la llicència més, com li diria, més activista, més anticapitalista, és el que més els va agradar, perquè si tu permets una difusió no comercial vol dir que tothom ho pot compartir. Ara, quan algú es vol lucrar amb aquesta pel·lícula, aleshores, cuidado, ens ha de demanar permís. I aleshores és quan nosaltres, quan dic nosaltres em refereixo a TV3 i a nosaltres els que hem fet la pel·lícula, aleshores és quan es pot discutir si això se li posa un preu o en quines condicions es pot fer aquesta distribució comercial. És a dir, si ara Telecinco decideix emetre no res, estarà fent alguna cosa il·legal. Aleshores a TV3 li pot interessar en un moment donat que un canal de televisió s'interessi per aquesta pel·lícula, la vulguin emetre i aleshores hem de discutir en quines condicions això ha de passar i es pot traduir en diners, per què no? No? O sigui, que, en definitiva, si ells s'estan lucrant amb això, per què no nosaltres també? No? En aquest sentit és just per tothom. I l'altra cosa que volia dir al respecte era que... Clàusula i vendes i tenim... Pot ser interessant conèixer el respecte de les clàusules i els dubtes que puguin tenir en quant a les vendes i algun tipus. Bueno, no, és això. Sí, bàsicament, si és una... Ah, sí.
Deien això. Ah, vale, però bueno. Clar, si això està lliure de distribució per internet, o sigui, qui pot tenir un interès en voler emetre això en un canal de televisió? No? Era una de les coses que els preocupava, no? Deia, perquè clar, imagina que un canal privat d'un altre país vulgui emetre això, clar, nosaltres en podríem... Però quin interès poden tenir si això està lliure per internet? I aquesta és una d'aquelles coses que a simple vista costa d'entendre, però que després és superòbvio. És a dir, si una cosa corre de forma il·limitada per internet, se'n parla més, desperta més interès i és més fàcil que algun canal de televisió es pugui interessar per emetre això. Jo crec que el millor exemple que tenim aquí, bueno, jo és que tampoc tinc tele i no conec molts exemples, però la sèrie Lost, no? Que no sé quin canal va decidir emetre, la 4 o la 7? 4, no? Abans que la comencessin a emetre, tothom se l'estava descarregant per internet. O sigui, era una sèrie que tothom la coneixia, que tothom tenia tots els episodis, clar, amb una qualitat de merda, amb subtítols mal sincronitzats, etcètera, etcètera. Això va despertar tant interès pel fet de que tingués aquesta distribució lliure, perquè clar, la distribució lliure és, el que passa que després estàs fent alguna cosa il·legal, no? Però la facilitat és allà i és imparable més, perquè la tecnologia és el que et permet i és imparable. Aleshores, això va despertar tant interès que un canal de televisió va decidir emetre-ho, no? I probablement la gent que va fer aquesta sèrie, la productora, doncs es va enriquir gràcies al fet de que això s'estava distribuint de forma massiva per internet. Clar, ells diuen, clar, estem perdent tants diners perquè si tota aquesta gent que s'ho està descarregant ho estigués pagant, no? Doncs fixa't el que guanyaríem, però això és un plantejament absurd, perquè la gent doncs, s'ho descarrega perquè és gratuït, i el fet de que sigui gratuït fa que arribi a molta més gent. I aquí tornem a el que estava jo dient al principi, o sigui, què em porta a mi a fer una pel·lícula? Per fer-me ric, o sigui, jo crec que cap documentalista d'aquest país s'ha fet mai ric, no sé. No sé si el Guerin guanya molts diners o que seria una mica l'únic que més o menys... Però no, o sigui, jo el que vull és que es vegi, o sigui, que la gent conegui aquesta realitat. O sigui, és una realitat que està completament oblidada pels mitjans de comunicació, o sigui, que cap empresa, cap productora es dedicarà mai a donar-li bombo. Aleshores, gràcies a aquesta estratègia, el que s'aconsegueix és que la gent sigui conscient d'un problema doncs, que passa amb tota impunitat en aquesta ciutat i que està passant a tot el món, no? Sí, l'altre tema que m'havia demanat el Lluís que parlés és que a part de la pega que tenien les llicències Creative Commons a l'hora de filmar el contracte, n'hi havia un altre que era el del crowdfunding, és a dir, TV3 li va costar molt acceptar un pla de finançament que inclogués el crowdfunding. Nosaltres teníem 10.000 euros que calia justificar amb donacions de més de 200 persones, el qual no hi havia una base legal per demostrar que això havia sigut així. Ells em deien, no, si nosaltres confiem en tu, però el dia que ens vingui MediaPro a dir-nos que tenen 200.000 euros en crowdfunding, com sabem que no ho han posat ells mateixos i que ens estan fent la jugada, no? I allà, o sigui, vull dir, tota aquesta negociació va ser molt positiva per dos motius, perquè es van acceptar per primer cop les llicències Creative Commons, és a dir, que tenim ja un tipus de contracte que les inclou a TV3, és a dir, que ja està allà, i si els arriba una altra producció que els interessi i tingui llicència Creative Commons, el podran acceptar. I a més, vam guanyar en el sentit que es va acceptar per primer cop un pla de finançament amb crowdfunding. Com ho vam fer? Doncs va ser gràcies a que, en aquest cas va ser Verkami, emet una factura del 5% que s'assignen ells de comissió de les donacions que es fan per internet, no? Aleshores, com que això és una factura legal que passa per Hisenda, diguem, o sigui, demostra que hi ha una empresa que es responsabilitza per demostrar que hi han hagut efectivament donacions per part de 200 persones, doncs això fa que tingui un valor legal aquest document, no? O sigui, gràcies a la factura aquesta del 5%. I a través d'això doncs, ja tenen oberta una via amb Verkami, jo crec que a la llarga la tindran també amb Lanzanos i amb les altres plataformes,
que permet demostrar doncs, que tu no t'estàs inventant que hi ha X persones que han fet una donació al teu projecte, sinó que va passar de veritat. No? I no sé si em deixo alguna cosa. Bueno, tenim qui és la coordineta. Sí, bueno, la coordineta que els hi van presentar a TV3, que jo crec que es van espantar bastant quan ho van veure, perquè encara no s'havia acordat res, ells anaven amb molta por respecte... O sigui, ells anaven disposats a dir que aquest projecte no entrava, perquè... I els hi van presentar això, no? El qual no sé si ens va beneficiar gaire, però va ser, si més no, divertit veure la reacció. Els hi vam dir, mira, la pel·lícula que coproduïm amb vosaltres al principi portarà aquesta coordineta, no? I si li dones el play... La que veureu a continuació té una llicència Creative Commons del tipus no comercial, compartir igual. Això vol dir que teniu dret a copiar-la, difondre-la i modificar-la lliurement, sempre i quan sigui per a fins no comercials, es mencioni en tot moment l'autoria, conservi sempre la mateixa llicència que nosaltres li hem atorgat. Les llicències Creative Commons beneficien els creadors i contribueixen a que la cultura sigui allò que ha estat des de temps ancestrals, un bé comú que flueix lliurement. Només afegir al respecte que estem parlant molt de Creative Commons, però a mi m'agrada parlar de cultura lliure. O sigui, per mi Creative Commons és igual a cultura lliure, no? Perquè és el que permet que la cultura sigui això que diu el clip aquest, no? Això que ha sigut des de temps ancestrals, o sigui, fins fa 100 i pico d'anys, o sigui, la cultura era una cosa doncs, que es compartia i que no hi havia cap tipus de restricció. No? Només apuntar això i aprofitar per dir que, ja que hi som, és bastant irònic que estiguem parlant de cultura lliure aquí en el MACBA, un dia després de que s'hagi desallotjat l'única universitat lliure que hi havia en aquesta ciutat, el qual ha sigut una vergonya. Gràcies, Xavi. Avui tenim... Bueno, podrem veure la pel·lícula dijous. Jo em quedo també amb una cosa, m'he quedat una mica descol·locat, però volia comentar. A mi em marca molt el veure que realment tot el procés, no l'has dit, o sigui, ho has explicat com molt normal, però l'empenta de canvis... La pel·lícula és bona. Si la pel·lícula no fos bona, seria molt difícil poder convèncer ningú de que fes una reunió per anar amb experts per explicar quin és el procés. Si la pel·lícula és dolenta, doncs no hi ha manera. El principal de tot és fer un bon cine o que creguis que pot arribar a una audiència important que pot agradar. I per altra banda, és els canvis amb internet i amb tot suposen una empenta. I l'empenta de poder estar darrere i organitzar taules i realment canviar les coses, doncs és important i jo crec que tots ho hem de tenir molt en compte de cara a tot el que nosaltres fem.